preciosos. Benvinguts amb el cor obert, el programa on us convidem a descobrir el món del creixement personal i l'espiritualitat. Soc la Isabel Moros Garcia i avui parlarem amb Antoni Xuclà Galindo sobre una vida entre cançons. Hola, Toni, i gràcies per venir amb el cor obert. Bones. Guitarrista, compositor i productor especialitzat en producció musical i audiovisuals. Has enregistrat 9 discos en solitari, alguns d'ells distribuïts a diversos països europeus on també has fet nombrosos concerts. Amb més de 900 composicions publicades i registrades a SGAE, ets un dels membres destacats del moviment Guitarra Catalana que combina música mediterrània amb noves tendències. 12 discos en solitari. No 9, 12. Però... Val, 12 discs. Sí. Bé, vull dir que això va ràpid i un dia a algun lloc diu 9 i després són 12. Sí, fantàstic. 12 en solitari i després en gent fent històries però que són les he generat jo, on han sigut duos o des de, no sé, 30, 40, 50. I de discos en què he participat com a productor i això, o com a artista o com a guitarrista, però sí, 400, 500. Increïble. Tens temps per viure? I tant. Bueno, però és que això és part de la meva vida. Mare meva. Sí. Com va arribar la música a la teva vida? I això és bona pregunta ja d'entrada, perquè és raro com va entrar. I després, mirant vides de músics i documentals de músics, he vist que els ha passat exactament igual. O sigui, hi ha alguna cosa que no t'esperes i quan passa dius però és que no es va enterar ningú, només jo, ni els meus pares, ningú es va enterar, saps? I dius, buah, però és que clar, ets tan jove i tant d'això i estàs descobrint una cosa tan bèstia que et quedes com col·lapsat, no? I bé, a casa meva, per exemple, el meu pare era més de música clàssica, Mozart, Beethoven, òpera, sobretot posava òpera. Bueno, jo vaig créixer una mica sentint allò els diumenges. I de sobte un amic meu, doncs jo tenia 14 anys, em va deixar un disco de Cream. Cream era un grup de l'Eric Clapton, val? I l'últim disc que vam fer es deia Goodbye Cream. I, bueno, havia sentit també cançons, per exemple, el meu germà gran posava Beatles, que sí, no sé què, coses així, i que estava molt bé. Però aquest disco de Cream es deia Goodbye Cream, i llavors aquests tres, l'Eric Clapton, Jack Bruce i Ginger Baker, es van dedicar a improvisar. Van fer 4 temes en tot el disc. Llavors, començava el disc, començaven a improvisar. I allò, a mi, gent improvisant, no sé per què, és que no tenia ni idea, ni una classe de música, ni un referent de músic, o sigui, res de res. I va ser sentir aquella gent improvisant i a mi se'm va com si m'haguessis obert un univers, no? Hagués mirat al cel i el cel fos un altre, de sobte, no? O un paisatge i el paisatge fos un altre completament diferent. I allò em va atrapar però d'una manera inexplicable, perquè jo tenia 14 anys, no tenia... O sigui, tocava una mica la guitarra i així, però clar, jo ja improvisava sol. O sigui, quan vaig agafar una guitarra, no vaig... O sigui, el llibre dels acords ni el vaig comprar. O sigui, jo anava remenant. O sigui, algú havia ja allà que em feia articular d'aquella manera. I ja està. O sigui, era tan brutal que jo em saltava les cançons, quan cantaven, ja m'ho saltava fins que arribaven els solos. O sigui, jo no volia sentir les cançons. Només volia sentir gent improvisant. És molt boig. Ja apuntaves maneres, no? És molt boig, però va ser la meva entrada, sí. I sempre vas... clar, vull dir, va ser a partir dels 14 anys que... O sigui, quan vas dir em vull dedicar? Em vull dedicar, jo no ja em vaig dedicar. Si no t'ho vas ni plantejar. No recordo haver-me fet aquesta reflexió mai. És com que et va triar la música. Et va triar la música. No sé si em va triar, jo crec que van així. Sí, van així. També era un altre món, diferent ara, però crec que també hi ha gent que ho fa, també, Comences a tocar, paral·lelament vaig estudiar primer de filosofia i segon de primer de filosofia, també.
Però és que ja de seguida vaig començar a tocar, em van presentar gent, a Barcelona en aquell moment havien pràcticament dos espais, tota Barcelona on es feia música, que era la Cova del Drac, que es feia jazz, després hi havia un que es deia la Nagua, que feien com música progressiva, blues i tot això. I aleshores un dia algú em va dir, jo ja m'havia comprat la guitarra elèctrica, i molt aviat tot això t'estic dient superràpid, vull dir que jo potser en tindria 18 si els tenia. I aleshores algú em va dir, vés allà que fan com jams i la gent toca i tal. I vaig anar allà, vaig tocar i llavors havia, per exemple, el baixista era el Carles Benavent, de Superjove, havia l'Enric Carrera, de Superjove, tots estaven allà, que després han fet grans carreres i així. I vaig començar a tocar improvisant, que no tenia ni idea, no havia tocat mai ningú així d'aquesta manera improvisant, i a l'acabar em van dir, escolta, molt bé, per què no et quedes a tocar? Dic, com? Diu, sí, és cada dia a la nit, toquem 2 cops al dia, de tant en tant anem a un altre lloc que també fem música, i abans hi ha una persona que explica acudits, que es diu Eugenio i així. Uau. Sí, que també va començar. Però toquem després dels acudits, Vale. I llavors jo, mira, m'apuntava i bueno, parla amb la persona que hi ha a la barra, que et dirà el que cobraràs. Dic, a més cobraré? Hòstia, això és... Uau, saps? I ja està. És que ja a partir d'aquí ja vaig cobrar sempre. Doncs ben bé el destí, Sí. Llavors, quan va ser que vas conèixer l'Ovidi Montllor i vas estar tocant 4 anys amb ell? Sí. Com va ser aquesta experiència? Doncs, bueno, molt decisiva a la meva vida, moltíssim. He tingut moltes experiències i decisions, però aquestes de les grosses. Això va ser... Jo havia tret el primer disc, que es diu Conte del Mediterrani, que jo vaig estar tocant la guitarra elèctrica, o sigui, el primer que m'agradava era Jimi Hendrix, tal, no sé què, bueno, full equip, o sigui, mirar fotos Jimi Hendrix, què porta aquest? Un Marshall, què porta no sé què també, un Wah-Wah també, què falta, a veure, ho comprava tot, enxufava, ho fotia tota castanya i llavors ens reunien 3 i la liava. Vaig estar així molt temps, no? Eric Clapton i tot això, no? Fins que va arribar un moment que tampoc, no sé per què, o sigui, a mi no sé bé tot això, però vaig pensar, a veure, però tu realment, tu vius aquí a Catalunya i tal, i... Vale, tot això està molt lluny, però tu vols ser Jimi Hendrix? Vull dir que et pot agradar, però no sé si... Llavors vaig estar com una mica investigant què es feia... què havia de so genuí per aquí, no? I llavors vaig trobar que a Catalunya, Mediterrani, vaig començar a escoltar... Que això ho he fet sempre. Me'n recordo, perdona que faci una subordinada una mica llarga, quan jo era molt petit, el meu pare els Reis m'han portat una ràdio que es deia de galena, que eren unes ràdios amb un metall que agafava ones, perquè el meu pare era químic, i em regalava coses rares, no? I aquesta ràdio de galena, te la foties amb uns auriculars, i la nit de Reis em vaig fotre al llit, vaig anar passant emissores, anava escoltant Premi Nadal, diu, hòstia, vaya rotllo, i anava tirant fins que vaig arribar a una emissora àrab. I em va semblar fascinant. Em vaig quedar tota la nit, que no havia sentit mai música àrab, escoltant música àrab. Bueno, això ja ho tenia allà, em va deixar un pòsit, i aleshores quan en aquest moment de la guitarra elèctrica jo ja vaig descobrir que aquí al Mediterrani hi havia coses que a mi em lligaven d'una manera que no en tenia molt, però que la sentia com personal. Llavors vaig deixar una mica de tocar les guitarres elèctriques i això ràpidament, i em vaig dedicar a la guitarra clàssica i acústica, que és el que he acabat tocant tota la vida, sense deixar l'elèctrica també, però bàsicament ha sigut el meu instrument i el concepte de música mediterrani, i vaig treure aquest disc que es diu Conte del Mediterrani. Val? Casualment el que m'estava produint el Xavier Batllés era músic de l'Ovidi Montllor, per tant tenia com un contacte amb l'Ovidi Montllor, i l'Ovidi va venir a posar una veu d'un poema allà i va marxar. Ja està. Aquí es va acabar. Però el Toti Soler, que era el músic guitarrista també de l'Ovidi, estaven els dos sols i el Toti deia, a mi em falta una guitarra aquí perquè és que si no jo puc fer solos. Vull dir, estic sol aquí amb tu, però necessito algú que ens doni una mica de quartelillo a tots, no? Perquè així podem fer més coses.
I el Toti, que havia sentit el Conte Mediterrani, em va cridar de seguida, escolta, he sentit aquest disc, l'Ovidi també tenia el record d'això, i es va fer un maig frustrat, ara que penso. Ostres! Es va fer un maig frustrat, sí. Mira, van dir que sí, i al cap de 15 dies em va arribar una carta d'una cosa que es deia l'Emili, que m'havia de presentar al cap de 15 dies. Uau! Sí. Jo em vaig quedar com tu ara mateix, I vaig dir, uau, també. I els hi vaig dir, mira, no pot ser. Dic, merda, tal. Aleshores, m'hauria perdut alguns discos de l'Ovidi, però un cop acabada l'Emili i un cop algunes experiències i tals, al cap de 2 o 3 anys em va tornar a escriure el Toti. I vaig dir, escolta, què? Ja has acabat l'Emili i tal? Dic, sí. No em va dir això, però llavors sí. Llavors és quan vaig entrar i ja van fer el 4242, Bomberni i Barcanova, moltes gires, i el disc tan increïble de Coral Rumput, que va ser un pel·lículon, els dos amb l'Ovidi. Aleshores, tot aquest període que va durar 4 anys, potser algú més, els 2 primers anys van ser els 3, l'Ovidi i el Toti i jo sols, però el Toti es va anar a viure a Suïssa, i em vaig quedar sol amb l'Ovidi 2 anys més, i després al final va tornar el Toti i a mi ja em van sortir altres coses, i l'Ovidi ja veia que a mi començava, va ser una època que ja molt bèstia, començava a anar a fer música per fer pel·lícules, projectes personals, jo traient un altre disc, i ja vaig parlar amb l'Ovidi, va ser el primer que em va dir, Toni, o sigui, el primer que has de pensar és en tu, perquè jo li deia, és que em sap greu perquè veig que m'està afectant i que hi ha coses que no puc fer, algun concert no podrà venir, i tal i qual. Canvi de prioritats. Exacte, tu no penses en mi, tu penses en tu. O sigui, va ser molt honest i estàvem molt bé, molt amics, però em va dir, Toni, el primer ets tu, el primer. Vaig pensar, a mi em sabrà greu o no, però... Canvi d'etapa. Sí, mira per tu. El primer ets tu, la teva carrera, la teva música i tal. Tira per aquí i tot el més ara mateix no t'ha d'importar. Llavors hi ha una altra faceta que anirem desplegant diferents facetes. Que ets professor de producció musical a l'Universitat de Barcelona, ENTI. Com és el teu enfocament pedagògic? Doncs jo crec que el meu enfocament s'entendrà explicant per què soc professor. Vaig començar, que em va passar també que els no sé, de seguida, abans dels 30, ja vaig començar a donar classes a la primera escola de música moderna que es va fer a Barcelona, que es deia l'Escola de Música Celeste, abans del taller de músics, Aleshores allà van anar parant molts músics i és la primera escola que s'ensenyava música moderna, perquè si volies estudiar havies d'anar al conservatori, que per cert, jo volia anar al conservatori i no és que m'expulsessin, és que no em van deixar entrar. Com és això? Estava al conservatori al carrer Bruc i vaig arribar amb pantalons acampanats, alguna pegatina por ahí, el cabell llarg, i sí, una pinta bastant Jimi Hendrix, i volia estudiar música, i el porter diu, ¿dónde va usted? Dic, vinc a demanar informació. No. Diu, la gent aquí, com tu, aquí no entra. Ostres! Sí, em va fer el favor de la vida, perquè és que allà, què hagués fet? Solfeig a saco, tal, o sigui, m'haguessin... Sí, una altra trajectòria. I vaig anar segant, vaig sortir i vaig seguir enxufant la guitarra i posant la marxa a la tope. I ja està, és el que havia de fer en aquell moment. No m'havia de ficar allà. Total, vaig entrar a l'Escola de Música Celeste i allà, i això és que és un món molt interessant, però atrapa molt i buah! Per això l'enfocament pedagògic que em deies, no? Clar, la música, l'ensenyament musical és una cosa, la música és la mateixa, però a vegades no quadren molt bé. Vale? Per què dic això? Perquè ensenyar música és un ofici. Val? Llavors, aquest ofici et fa fer coses que et demana l'ofici, que és, per exemple, fer exàmens, saber valorar,
etcètera, saber... o sigui, tenir unes dinàmiques molt concretes per valorar la gent, no pel seu art, sinó per allò que posa el programa. Si el programa diu, tu has d'arribar aquí de solfeig, has de llegir això, has de fer dictat a 2 mans, tant, nota tal. Però si aquell és un geni i, anem a dir una altra cosa, però tant li fot, saps, un dictat melòdic a 2 veus, és que m'és igual, però està fent cançons genials i una música genial. Quina nota li poses? Quina nota li poses? No està dins del programa. Allò no està contemplat. Aquesta persona plegarà. Saps? Sí que sortiran altres. Allò sortirà el que aquell camí ha marcat. Solfeig, composició, harmonia, direcció d'orquestra. Vale? Ja hi ha aquest camí, però els altres que no tenen aquest camí ja no tenen cabuda, no? I aleshores jo allà vaig començar a fer classes que tot en sèrio, sempre. O sigui, si faig una cosa, la faig. Llavors, què em va passar? Que vaig començar a descobrir aquell món, em va atrapar molt, l'harmonia, totes aquestes coses, els alumnes, el sistema, llibres americans, hi havia la Universitat de Berkeley, que és la més famosa del món, i llavors llegia coses de la Berkeley, ho aplicava als alumnes. Bueno, vaig ser professor de molts alumnes que han vingut després, el Pedro Javier González, el guitarrista de l'Último de la fila. Vaig escriure un mètode de guitarra sencer, vaig escriure un llibre d'harmonia sencer, vaig arribar a ser director de l'escola, vaig arribar a ser director d'una altra escola que també a la vegada, vaig arribar a ser director d'una tercera escola de la Generalitat a la vegada. O sigui, hi havia un moment que jo dirigia 3 escoles de música. Uau! 3. Increïble. I amb no sé quants anys que tindria vaig veure que no o sigui, llavors venia un grup i o sigui, jo volia fer música i tal i llavors em trobava que no tenia dies. M'agradava molt produir, venia un grup que em deia volem que ens produïssis cançons. I deia, vale, molt bé. Quan quedem? Doncs jo dic, mira, podem quedar... Mira, i deia, bueno, a veure, tinc un dimecres al matí, però no sempre, que us sembla? I els altres miraven així, que ens estàs explicant, a veure, saps? I jo veia, I llavors, que vaig veure que si jo volia fer música, volia fer discos, havia fet el primer i el segon el tenia sempre pendent perquè el temps passa molt ràpid. Tenia una nena que tindria en aquell moment 8 anys o 9, família, la meva dona en aquell moment no treballava, i clar, allò que dius, hòstia, ets guanyar calés, o sigui, i vas tirant els anys i arriba un moment que dius, vaig parlar amb la meva mare i vaig dir, mira, jo me la jugo. Deixo de donar classes a tot arreu i em dedico a gravar discos, a fer la meva música i a fer produccions i a veure què passa, ho sento, però és que no em puc tirar tota la vida així. Un altre canvi d'etapa. Estan passant els anys. I, bueno, va dir, endavant, confiança total, i va ser la millor decisió. Si al cap de poc estava fent la meva música, estava guanyant el doble o el triple del que guanyava donant classes, i va ser una decisió espectacular i van venir els 12 discos perquè havia gravat potser 2, doncs van venir els altres 10 un rere l'altre. Allò de fent forn, I ara et volia preguntar per aquesta actuació que destaques a la teva biografia a l'Auditori de la ONU. Això és una anècdota més que una actuació destacada. L'actuació molt destacada no va ser. Però l'anècdota sí. Això va ser una gira que estàvem fent amb un cantant català que es diu Josep Tero. I estàvem fent una gira que va muntar l'American Institute for Catalonian Studies, que és d'un doctor que no em vindrà el nom. Bueno, però era un doctor català que treballava a la NASA, que és el metge de l'Armstrong, el Neil Armstrong, els que van posar el peu a la Lluna, era el metge, un català que treballava allà, exiliat de la guerra. Va anar per allà, un científic, i molt catalanista, molt independentista, llavors remenava el cotarro català allà, no? I llavors buscava això, agafava algun cantant que cantés en català i el portava a cantar per universitats d'allà. Bueno, vam estar per Houston i tal, després ens va enviar a un contacte que ell tenia
a Nova York. Aneu cap allà, vinga, un contacte, un que ens va enxufar a casa seva tots, allà dintre al barri de Queens, i el paio diu, ostres, hi ha l'oportunitat de tocar a l'auditori de la ONU. Diu, molt bé. Diu, doncs vinga, ens posem en contacte amb l'ambaixada espanyola. Dic, bueno, vinga, va. Pues l'ambaixada espanyola. Es va posar en contacte amb l'ambaixada espanyola. L'únic que necessitava l'auditori de la ONU, o sigui, es van escoltar la música, com el cap de l'auditori va dir, endavant, el concert em sembla molt bé, i ja està, l'únic que necessito, aquí no s'ha de pagar res, ni es cobra res, perquè és dintre de l'ONU, i és com, saps? I diuen, a les 12, concert de no sé què, d'Armènia. És com voluntariat. Sí, la gent va i el qui vol, i mira, ara hi ha un concertet aquí que dura mitja hora, baixen, estan una estona, després continuen treballant. Funciona així més o menys, perquè no està obert al públic. I total, que anem amb l'ambaixada espanyol, tal, sí, ningú problema, tal, no sé cantos, que cantaréis, tal. Y comenzamos a hablar y digo, que cantáis en catalán. Digo, entonces no. No. Aquí ha de ser un español o no. Yo no firmo esto. Com? Bueno, jo ens ho esperava en certa manera. Vull dir, sí? Que, clar, venia a tocar amb l'Ovidi, jo m'ho havia menjat amb patates, havíem fet concerts amb els fatxes a fora dient que ens esperaven a la sortida del concert i nosaltres tocant allà i sentint vamos a matar, vull dir que ja venia bastant curtit. I total, que bueno, sortint d'allà diguem, pues ja està, ja no toquem. Llavors el Pau Boquet, que no me'n recordo com es deia, diu, tu, i Andorra? Perquè Andorra està a la ONU i el seu idioma és el català. Vinga, doncs no sé, vam anar a Andorra i el Pau va dir, encantat, clar que ho firmo, vosaltres canteu en català, perfecte, doncs vinga, tal. I sí, i el tio va firmar i vam passar un dia a la ONU, vam dinar al restaurant de la ONU com si fóssim, ens van convidar al govern andorrà i vam actuar allà i hi havia, era la ONU, o sigui, tu miraves l'auditori, potser hi havia igual 60 persones, no? Però tots, o sigui, un en turbant, un altre amb corbata, l'altre amb no sé què, i és que era tot la ONU allà escoltant directament. Una miscel·lània. Sí. I ets fundador i director del projecte Campus Rock. Per joves, amb talent i dedicat al rock, vull dir, com diu el campus. Llavors, jo m'he adonat, llegint-te, que tens una faceta clarament humanista. Sí. No te la reconeixes? Sí, suposo que sí. És la paraula que m'ha espantat una mica. Això d'humanista. Llavors, per tu seria la música com una eina social? Ho dius per lo del Campus Rock? Una mica per tot el que també vens compartint. Uau, sí que ho és. No sé si en el meu cas, o sigui, evidentment quan anàvem amb l'Ovidi sí que era social, perquè és que l'Ovidi era un cantant que tocava tots els temes socials contínuament a tots els concerts. I vam actuar també a llocs on hi havia vagues i tal, i després també Ramon Muntaner, Marina Rossell també tenien un component reivindicatiu molt fort. Jo això ho vaig empapar, però jo em veig... Si hagués d'anar a dintre sense no desmereixer, sense obviar això que està també, sí que per mi la música respon a un sentiment més profund. No tant cap enfora, sinó més cap a dins. Per mi la música és expressar alguna cosa que jo no puc expressar d'una altra manera. Jo tinc una necessitat d'expressar alguna cosa i no ho puc fer si no és amb música. Perquè amb les paraules no... És una cosa que tampoc l'entenc molt, sinó que la sento. I em sento còmode amb aquell sentiment. I aquell sentiment ja m'agrada, m'inspira i em comunica. És com si jo potenciés amb la música aquell sentiment perquè em retroalimenta aquell sentiment que a vegades pot ser
inexplicable, però que em pot fer estar feliç, però em pot fer plorar també, però és algo que per mi ho tinc que potenciar perquè les dues coses per mi són bones. Les dues coses ens situen en algun lloc, no? Per tant, fer música em fa treure això, però quan l'escolto m'ho retroalimenta. És com un acople, quasi, de micro, saps? Va creixent. T'escolto i és com que et connecta amb la vida, no? I et surt com l'essència. No? I hi ha algo que per mi és bastant inexplicable i que per una altra persona, ara que fa poc hem tingut la visita del papa, vull dir, un altre el connectarà amb la religió i anirà cap allà, però a mi no, em connecta amb algo que transcendent, no? La música. Sí, però que no li busco explicació ni necessitat perquè l'identifico. I lo del campus rock sí que connecta en certa manera perquè això va ser cap al 2000, em vaig donar compte que hi havia molts colònies, estades de música clàssica, després van venir les estades de jazz, alguna de música tradicional, que aleshores aquí és on vaig anar jo, i em vaig donar compte que no havia ni una de rock, de música rock. No? I pensava, doncs, que raro, no? I llavors vaig començar a dissenyar com uns campus de música rock, i vaig dir, doncs vinga, ja està, i vaig començar a fer com un Excel i vaig començar a visitar gent fins que va arribar... I això ho dic perquè la gent entengui que les coses a vegades... O sigui, ara, després d'arribar al final, 25 anys, fent 7 campus l'any, tenim no sé quants professors, remenem quasi 2.000, 9.000... O sigui, 2.000 gent, però realment allà a les estances 400 o 500 que venen, diguem-ne. Un fotiment de professors, però això com comença? Clar, algú que vegi això diu, que bé que aquesta gent ha muntat això, però això es vol muntar perquè jo un dia vaig fer un Excel. Vull dir que la gent que sigui conscient, que faci coses, que les apunti i que si té una idea que hi vagi. Vaig agafar aquesta idea, vaig anar al Lluís Andrau de l'Enderroc, durant un any em va ajudar a fer visites perquè ell també, hosti, és molt interessant això, i llavors anàvem fent visites a llocs. Fins que un dia va dir, hosti, per què no mires... Havia un festival que es deia Senglar Rock, i em va dir, per què no parles amb el Senglar Rock, amb el Xavi Fortuny, perquè potser és algú que Senglar Rock, tal. Vaig anar a parlar amb ell i li va encantar la proposta, va dir que fort això, és veritat, tal, no sé què, i ràpidament em va dir que sí. Vam fer el primer campus rock dins d'un Senglar Rock, després va desaparèixer el festival i nosaltres ens vam quedar com a campus rock. Com a campus rock i fins avui i estem a tope. I ara estem colònies d'estiu a tope, tot gent rockera, i a nivell humanístic el que deies una miqueta, o sigui, tothom s'ho passa molt bé, tothom aprèn, és un aprenentatge, també es coneixen entre ells, però hi ha una cosa molt bonica que és que molts d'aquests nois i noies, que els hi passa, que els hi agrada la música, però, clar, a tu et sembla la cosa més natural del món, perquè a tu t'agrada la música, t'atrapes, com a mi em va atrapar Crim, i tu et reconeixes allà, però després vas a l'institut i els altres, és que és una mica bitxo raro, i si t'agrada el metal o t'agrada algú no sé què, ja no vegis, és més raro ja, i a més estàs vestit de metal, aleshores ja, o sigui, és raro. Llavors, clar, aquesta gent estan com sols per ahí, no? I quan fent un campus rock s'ajunten, aleshores es reconeixen uns als altres. Hosti, han vingut els que estàvem una mica sols, els que ens faltava connectar. Troben pertinença, I pum, aleshores fan grup i llavors, bueno, tenen com un creixement allà de dir, ostres, per fi, o sigui, no estava equivocat, o sigui, soc alguna cosa. Això té sentit també, encara que sigui diferent. I per això, vull dir, no és una qüestió social, però sí que ajuda a molta gent en una etapa de la vida que és important. Sí, estàs amb 14 anys i així és important. Has musicat grans poetes, com per exemple Salvador Espriu. Quan va començar aquesta faceta creativa? Això, evidentment, és una herència de l'Ovidi, perquè jo vaig estar 4 anys amb el millor recitador de poemes de tota la història del català. O sigui, no hi ha ningú
ningú que reciti els poemes com ell, no? I aleshores, bueno, algun els cantava, alguns els deia, i tot aquest interès per la... Clar, i aleshores també el cercle de l'Ovidi Montllor, doncs era gent de sempre escriptors, pintors, tal. Esclar, contínuament... Et vas empapar. Totalment, perquè a més també feien teatre, ens enxufaven por ahí, fent no sé què. I clar, i fent música per això, i amb el Toti també, és un gran músic, un gran compositor, també feia música, poemes, a mi això em va atrapar bastant, i vaig començar a música poemes, i vaig anar fent, però o sigui, el moment d'ignició, diguem-ne, va ser quan vaig fer el disco d'Espriu, era l'any Espriu, i o sigui, no va ser allò de dir, mira quin xollo, any Espriu vaig fer... perquè ens van ajudar a zero. O sigui, l'any Espriu no ens va donar res. O sigui, l'any Espriu es va dedicar a muntar coses per ells i van fer zero per la penya que estava fent coses, que és una que jo no vaig entendre res. O sigui, que si li destini no sé quants milions d'euros o no sé quants se'ls hi va donar, i que agafin, ara muntem un acte aquí, que això ho dirigirà però aquell acte mor allà. Ara farem al Palau de la Música l'estrena de no sé què, aquell acte mor allà. Llavors, resulta que tota la penya que està fent música, discos, i diu, vaig a fer un disco d'Espriu, vaig a fer un espectacle d'Espriu, vaig a fer una obra d'Espriu, no els hi van donar res. I aquests són companyies que necessiten finançament, i aquests, allò després faran una gira. No és un acte que es va quedar en un dia, no. Vale? Per tant, per mi, aquesta manera de fer cultura des de dalt, jo no l'entenc. O sigui, els diners han d'anar baix a la gent que està fent coses, perquè aquells faran les gires. Estaran tot un any fent això. No faran un dia una cosa que es remetrà per TV3, que dius, bueno, sí, que bonic, però després s'ha parat un dia i el dia següent tothom s'ha oblidat. Vale? El disco d'Espriu, vaig fer un disc, vaig convidar molts cantants i va ser un èxit molt inesperat, molt inesperat. Es va vendre molt, va rebre també molts premis, molts reconeixements, vaig guanyar el Terrer Cultura del concurs que patrocina Lluís Llach, entre cometes, perquè és una mica ell la cara visible, però hi ha molta més gent a darrere. I clar, i correcuita vam haver de fer algun directe, i vaig trucar a la Gemma, que participava al disc, Gemma, per què no fem el disco aquest en directe i tal? I ens van començar a demanar concerts, i a partir d'aquí... Parles de la Gemma Brier. Gemma Humet. Ah, és una altra Gemma. Doncs, sí, la Gemma Humet. Perquè ho escoltin els oients. Sí, la Gemma Humet. I llavors vam fer aquesta Pau és meva, que és el disco que va guanyar el premi, és la cançó que va guanyar el premi, i a partir d'aquí, bueno, jo tenia ja aquest coquet, però aleshores vaig fer moltes musicacions de poemes, i inclús vaig fer alguna cosa infantil que va funcionar molt. I també tens una vessant secreta, de moment, d'escriptor. També. Això és bastant recent. Això és bastant recent, i és tan recent que tampoc es puc explicar gaire, però sí. Fa molts anys que, d'alguna manera, és el mateix que vaig sentir que sento tocant la guitarra. Aquell sentiment que sempre he tingut tocant la guitarra, que em provoca coses, que trec coses allà, i que crec que aquelles coses són positives, comuniquen coses a la gent, els fa sentir coses, però sempre són coses honestes i nobles, no són coses xungues, diguem-ne. No és... O sigui, al món hi ha coses xungues, no? Sí. Jo dono fe perquè vaig descobrir-te aquí a Olot a un concert amb la Gemma Brier i la Clàudia Cabero, amb la meva filla, que la vaig portar per celebrar el seu aniversari. I, de veritat, és que crec que la meitat del temps me la vaig passar plorant. O sigui, vaig fer una rentada, vaig estar processant tantes coses, vaig comprendre tantes coses, o sigui, va ser terapèutic, però 100%. I com va sortir d'allà? Amb quina sensació? Positiva? Connectadíssima amb la vida.
i amb una seriositat cap a mi mateixa, com si m'hagués donat una injecció d'amor propi. Exacte. Això va ser per mi. Exacte. Aquest ha sigut sempre el que m'ha guiat fent música i és el sentiment que jo em volia provocar a mi mateix, no? Ai, m'agrada que t'emocionis amb el que t'he explicat. Sí, perquè, clar, això em toca molt. Clar, és just el que vols, no? És el que vols, no? Vull dir, Sí. jo com a públic et dic, tu ho has aconseguit sobradament. I clar, i que això es comparteixi, que és molt fort. I aleshores, clar, m'ha passat que després de molts anys he descobert que això també ho puc aconseguir, aquesta dopamina, si es pot dir així, l'he aconseguit escrivint. Vaig començar a escriure una novel·la, bueno, havia escrit poemes, però sobretot vaig escriure una novel·la, i en aquella novel·la, quan acabava 2 o 3 pàgines, descobria que sentia el mateix que havia sentit fent un tema en guitarra. El mateix, em va sorprendre a mi mateix. I vaig dir, uala, però... I alguna vegada també acabo i em poso a plorar, igual. Igual que m'ha passat tocant la guitarra. Dic, això és el mateix. O sigui, estic sent... Que fort. O sigui, acabo de descobrir, no sé quants decennis després, que això ho puc fer escrivint. Que la teva musa inspiradora també apareix aquí. Bueno, vaig estar... Clar, he escrit diverses novel·les ja. La primera, sí que ho puc anunciar, sortirà l'any que ve. Val? Ja, si voleu, ja farem una entrevista ja amb la novel·la aquí sobre la taula. Aviam si la directora. Sí, la directora... La Maria. Sí. On troba ho troba dient i li agrada la idea. I sí, i més coses també. Estic a contacte amb la Beckett perquè he tingut alguna relació. Primer, com vaig fer cursos d'allà d'escriptura teatral, després algun text... Tenim això en comú. Els hi va agradar un text, el van dir 2 actors a la festa el divendres de la setmana passada, es va fer l'aniversari de 10 anys de la Beckett, i van demanar a tots els que havien fet cursos que enviessin alguna cosa que tingués escrita, i a mi em van triar com un dels textos que van escriure, i ara m'han demanat més coses, i bueno, estic... descobrint i aprofundint en aquesta... Sí, perquè veig que és un camí que no se n'emportarà, segur, però mai he segut el Campurranc no sé què n'emportaria, tocar la guitarra no sé què n'emportaria. Aquests camins no... Em ve dir-te cap a tu, no? Com? Tot això et porta cap a tu. Sí, però em refereixo, és que, clar, hi ha persones que es plantegen això que estàs fent, com ho trauràs? Després faràs alguna cosa, com ho vendràs? Com ho recuperaràs? No, és que això jo no ho he pensat mai. O sigui, el primer és fer alguna cosa honest, que tu creguis i que tu pensis que això... Que vibris amb això. I t'interessarà a la gent, que tindrà prou potència artística com perquè sigui interessant i que trobarem una fórmula. Però això no ho penses quan ho estàs construint. No penses... com vendràs allò, ni això agradarà o no. És un altre moment. He tingut coses que han agradat i tal, i he tingut coses que no han agradat. És mala sort. He fet discos que no han funcionat. Mala sort. Però jo era el disco que volia fer. Sí, potser el públic en aquell moment no connecta i connecta no dintre de 50 anys. Sí, el problema... Com ha passat amb obres clàssiques d'autors que han mort a la pobresa i després ara estarien folrats, no? Vull dir... Però aquest no és el problema. O sigui, per mi el problema seria no generar alguna que m'agradés. Aquí. Per tant, mentre estigui generant, endavant. Llavors, et vaig preguntar per un llibre que volguessis compartir amb els oients i has triat L'acte creatiu, una manera de ser d'en Rick Rubin. Rick Rubin. Rick Rubin, teníem el posat aquí. Què té aquest llibre d'especial per tu? Aquest llibre és un llibre... Rick Rubin és un productor musical, però d'estrelles, però és un pau particular. Si busqueu, porta una barba fins aquí i tal. Hi ha un documental molt xulo que no sé si està a Disney,
d'ell amb Paul McCartney, repassant les cançons dels Beatles. I el Rick Rubin ha sigut productor musical, però com filòsof. Sempre ha filosofat molt sobre tot el que fa, ha reflexionat molt i tal. I un dia, doncs això m'ho va ensenyar a Londres, que vaig de tant en tant, vaig veure que els músics d'allà, perquè tinc contacte amb alguns músics catalans que viuen per allà, i vaig veure que el tenien. Llavors el vaig buscar i sí, es pot trobar a la llibreria Finestres, allà el tenen. I és tota una reflexió sobre el fet musical, però des d'un punt de vista molt, molt, molt emocional. No explica res de música, ni una nota, ni do, ni res, en cap moment. En cap moment del llibre. I el llibre és gros, té 500 pàgines, així. I sempre parla del fet creatiu. I llavors, clar, això es pot extrapolar a qualsevol cosa, perquè no està parlant de música. Sí que parla d'exemples de què és, jo què sé, ser autèntic, què és la creativitat, com fomentar-la, què passa quan et ve, la inspiració, el no sé què, la constància, el no sé què, l'èxit, el no sé què, les drogues... O sigui, parla de tot, ¿vale? I des d'un punt de vista molt, molt filosòfic i poc, com et diria, poc rotllo, no? És com una guia de l'artista. Sí, no, però em refereixo que no fa explicacions de 2 pàgines, no? Sinó són sempre parts petits, no? Hi ha un llibre molt interessant també del Bertrand Russell, que és com les seves millors reflexions, que totes recollides en un llibre, i és així. Al final són frases de 5 línies tot, i juntades per temes, no? I el Rick Rubin, totes les seves reflexions que ha anat apuntant en una llibreta, les va juntar totes en diversos capítols, i és un llibre que si et dediques a la música és imprescindible, sigui clàssica, metal, reggaeton, el que vulguis, perquè allà diu coses que te les menjaràs amb patates, i si no ets músic també, si t'agrada l'art i si t'agrada la filosofia, ho junta tot. Rick Rubin, el arte de crear es diu? Sí, l'acte creatiu. L'acte creatiu. I una altra faceta teva és la d'impulsor de projectes, i això és el que et va portar a dirigir a Microcosmos Produccions. Sí. Bueno, lo d'impulsar, lo de ser un impulsor, sí, però és que el Campus Rock és impulsor. El Menage a Trois, per exemple, un grup que vaig tenir va ser, i que va funcionar molt, i van fer molts discos i molts concerts, va ser una idea d'un dia tenir clar que un trio funcionaria. Vaig parlar amb el Juanjo Muñoz de Gossos, amb el Cris Joanico de Ja t'ho diré, em van dir que sí, i allò va néixer. I no sé, és que o sigui, impuls és tot això que estàs dient. Actualment, per exemple, que no m'oblidi una cosa que et vull explicar, però una altra subordinada llarga seria ara hem fet l'Associació Catalana de Productors Musicals Independents de Catalunya. Això s'ha creat fa molt poc. No hi ha una associació de productors musicals. Llavors tenim tota la indústria musical, discogràfiques, les editores, tota la patronal, com si diguéssim, mànagers, tots els que estan remenant el cotarro, i que estan en contacte amb la Generalitat, amb la indústria, amb l'Institut l'ISEC, Institut Català d'Empreses Culturals, i els productors, els músics, no estem allà. O sigui, els que estan generant els èxits, els que ens arriba un artista, hola, i vull fer un disc, i tal, i això s'ha de convertir en alguna que després pujarà a l'escenari, i després que això estarà als festivals, tots aquests no estan junts. Quasi no ens coneixíem, i llavors hem fet una associació fa 2 anys i ja està funcionant, i estem fent reunions. Com es diu aquesta associació? Col·lectiu de productors i productores catalanes, productors musicals catalans independents. És CPMIC, C-P-M-I-C, CPMIC. Molt bé, col·lectiu de productors i productores musicals independents de Catalunya. Molt bé. Us volia explicar una altra cosa, però ja no me'n recordo. Això de l'impuls.
Pots fer un Però és moment de igual. silenci? No, és igual. Ja No? sortirà. Aviam si surt. Et vaig demanar un tema que jo sempre pregunto als convidats, un tema que utilitzin per relaxar-se o per calmar-se. I llavors em vas dir que, com et passes tot el dia submergit en música, que tu triaves el silenci. Sí. Així que tenim aquesta paradoxa avui amb els oients, Sí. que estic entrevistant un músic. Fem una mica de silenci, a veure. No, és broma, és broma. Podem fer una mica, però No, és resulta broma, que hi ha és broma, una no. mena de xivato, com si això s'incendiés ara, Sí. doncs que quan estàs molt en silenci salta, no? Salta la larva. Llavors, vull dir, no podem callar. Això no ho podria tenir jo. Això jo no ho podria tenir. Clar, jo estic tot el dia amb música. M'han recordat allò de l'impuls. Veus? Vale? Tornem a l'impuls i després tornem aquí. Sí, Saps quan em ve a mi l'impuls? digues. I moltes de les coses que he fet les he tingut just en aquell moment. Les idees m'han vingut just en aquell moment. Quan no estàs ni dormint ni despert. En vigília. Sí, saps allò que et venen idees boges al cap, Sí. però que no les fas cas i diu, ui, m'he despertat. Bueno, clar, jo tinc l'avantatge de que jo no faig servir despertador, a menys que tingui classes a la universitat o alguna cosa. Però si no, no me'l poso, perquè em desperto automàticament. Sempre, 7:45, a les 8. Si he mirat 3 episodis en lloc de 2 o d'1, potser són les 9. Però em desperto quan el cos es desperta. Per tant, a mi el despertador ja no em treu de la vigília. O sigui, jo la disfruto cada dia. I aquell moment és supermàgic, perquè et ve alguna idea boja i després, pum, les he portat a terme. I tant, l'albada, eh? Sí, és un moment màgic. I on estàvem? Doncs estem a que triaves el silenci entre tots els temes musicals. Clar, jo estic tot el dia amb música, tot el dia. O sigui, a l'estudi em puc tirar 8 hores fàcilment, gravant 8 hores fàcilment. A la universitat tota l'estona és música. Estem a l'estudi, amb els nanos tenim un estudi de gravació a la universitat, estem allà gravant, ells porten els seus temes, els faig tocar, produir cançons, els ensenyo com es fa, etc. Vull dir, és que és tot el dia, però és que porto molts anys també, o sigui, hi ha la motxilla que, o sigui, tinc, saps, molts contenidors de música allà. Aleshores, el silenci per mi em relaxa, és el que em relaxa. Clar. I potser també em relaxa molt les notícies. Uf, ara m'has deixat. És Sí. l'últim que faria per relaxar-me, posar-me les notícies. Quan vaig al cotxe em poso les notícies, perquè és algo que... Bueno, o per exemple, algun debat que sigui interessant, que no sigui xungo, però sí, perquè me n'entero del món i m'agrada molt estar al dia del que... Molt. Saber tot el que passa i o el que podem saber del que passa i tot això, però clar, però amb música al cotxe no... I també és veritat que em passa una cosa, sentint música no té a veure amb el relax, té a veure amb la gent que es posa música per fer coses. Vale? Jo no puc, és una que tampoc puc, perquè si estic fent una cosa i em poso música, si m'agrada la música haig de deixar de fer l'altra cosa. I si no m'agrada la música m'està estorbant, m'està emprenyant, o sigui, m'està molestant. Haig d'apagar aquella música. Amb això sí que m'assemblo. Sí, només no tinc dues opcions. O sigui, l'únic que puc fer seria deixar de fer la cosa i, per tant, millor no posar música i fer la cosa, perquè si no la faràs. Quina gràcia, sí. Quan era petita m'havia de treure la música per menjar, perquè si no, és que no podia menjar. Volia ballar, em volia bellugar amb la música, no volia menjar. Llavors era una cosa o l'altra. També, també em passa això, sí. Hi ha hagut un procés musical que hagis gaudit especialment? És a dir, en el teu procés creatiu, no? De tants i tantes coses que has fet, hi ha algun que diguis, uau, aquest procés de creació, no? Fins a arribar al públic o fins a arribar a les gires, va ser especialment extraordinari per mi? Ara et diré un, però sí que... Sí que... O sigui, jo crec que tots, quan cada vegada que fas un disc i has de muntar el directe, és molt bonic.
cada vegada que graves un disc, el procés són 2 anys a gravar un disc. Gravar un disc són 2 anys. Entre compondre els temes, maquetar-los, gravar-los i finalitzar tot això són 2 anys. Documentar-te, jo què sé. Són un parell d'anys. Un viatge. Sí, és un tripí guapo, que dirien. Un procés que va ser molt xulo, era un festival que es feia a Budapest, a Hongria, que era un festival que juntaven músics de diferents nacionalitats. Crec que era un festival que es feia entre Catalunya, Polònia, Hongria i Sèrbia. Val? I aleshores triaven un músic de cada lloc, i Turquia, crec. Juntaven un músic de cada lloc, i els que no es coneixien de res els presentaven i els tenien junts una setmana o 10 dies i ja tenien una gira ja feta, I aleshores, vinga, vosaltres mateixos. I sí, llavors vaig conèixer un de cada nacionalitat i era brutal. Sí, bueno, tots eren brutals, no? Però per exemple, el que era d'Hongria era gitano hongarès. Tocar el violí increïble, però clar, tota la seva cultura gitana, tot el que feia, tot el que ens deia, era buah. Els altres s'assemblaven més a mi, diguem-ne, per dir-ho d'alguna manera. I això va ser molt bonic, és una experiència bastant brutal. Enriquidora. I qui et vulgui trobar o per qui et vulgui seguir, com ho ha de fer? És a dir, tens la pàgina web tonyxucla.com? Que posin Toni Xuclà a Google i ja et trobaran, i es deixin anar, ja. Molt bé. I ara estem arribant al final. El que no tinc és... Em vaig donar de baixa del Twitter. Em va passar tot allò, ja no m'agrada el personatge que ho ha comprat, i em vaig donar de baixa. O sigui, només tinc Instagram. Instagram, ok. Llavors, última pregunta, perquè ha passat gairebé una hora, Ostres. Ha passat volant això, Un moment, Toni, a la teva vida on et recordis amb el cor obert. Ostres, repeteix la pregunta perquè no sé si l'he pillat. Un moment a la teva vida on et recordis amb el cor obert. Pots ampliar la pregunta? És que no sé si l'entenc. M'agrada deixar-la oberta. On et porti la pregunta. Un moment a la vida... Oh, és un molt lent, amb aquestes coses. On em porti el cor obert. Mira... On et recordis? Sí. A cor obert, allò. Sí. Et diré una vegada que no sé per què, jo crec que feia poc que m'havia separat i estava tocant un dels meus temes que m'agraden més, que és un tema molt antic que es diu Pregària, que el vaig fer... Una vegada vam anar a tocar a l'església de Vilabertran i normalment el que fas és una prova de so, vas a sopar i després vas al concert. Vam fer la prova de so i estava allà a l'església de Vilabertran, superinspirat, i vaig dir, jo em quedo un rato, que em va venir una idea. I vaig fer un tema que es diu Pregària, que està al disc que es diu Les Arracades de Cirera, i quan em vaig donar compte ja va tornar la gent de sopar i vam sortir a l'escenari. Doncs, en una gira que estàvem fent, arriba Pregària, em pot tocar, i saps allò que t'estan entrant les llàgrimes als ulls, i merda, em fotré a plorar. Pumba! Allà mateix. I de gana havia una nena amb una mare i la nena, jo la vaig sentir, la nena perfectament. Diu, ma, està llorando. Vas netejar tu també aquell dia. Sí, però que estava en directe, saps? Tota la penya, ja. Allà intentant dissimular tocant. Sí, però... Va ser bastant a cor oberta. Uau, quin viatge hem fet junts avui. Alguna cosa més que vulguis afegir abans d'acomiadar-nos? No, crec que ja... És que sí, hi ha hagut així d'improvís... No sé, em portaria una altra hora, diguem-ne. No la tenim. La Maria ens talla el subministre. Doncs moltíssimes gràcies, Toni, pel teu compartir, per les vivències, per tota aquesta riquesa
jo diria, d'haver tret profit a cada minut de la teva vida i servir-nos de referent també per la gent jove que té molt per davant, per joves músics que tenen els seus dubtes també perquè han sortit, I tant. diguem, fora del sistema, no? A crear i tant, es senten desencaixats, no? Perquè crec que pot inspirar que cadascú trobi el seu camí, sigui el que sigui. Totalment. I que pensin sobretot que hi ha una paraula que sempre està present en la vida del músic, és la incertesa, i en general. Però jo li dic incertesa positiva. O sigui, hi ha una incertesa i això és bo, perquè vol dir que sempre pot passar alguna cosa, no? Si no tinguessis una incertesa, és que ja no pot... Ja el que ve, ja què vindrà? Si no tens dubtes en el que vindrà, ja no tens... Sí, jo els meus pacients ho saben que els dic la vida és incerta, i els dic així directament, perquè val més connectar-se amb aquesta freqüència que és la realitat. Totalment, però si ho veus, si ho vius com a positiu, és positiu, perquè això et genera ganes de fer coses, no? Sí, d'aprofitament. Perquè la incertesa sempre tens alguna cosa per descobrir, no? Exactament. Jo li dic incertesa positiva. L'etern estudiant, l'etern creatiu. Exacte. Doncs, si voleu veure l'entrevista i també les anteriors, podeu visitar el meu canal de YouTube que porta el meu nom, Isabel Moros Garcia, i també em trobareu a Instagram com Isabel Moros Terapeuta i a la web isabelmoros.com. I avui ens acomiadem amb un dels meus temes preferits de la música d'Antoni Xuclà, Els colors de Frida, desitjant-vos a totes i a tots un cor ben obert. Això va ser a Mèxic. Estava a la casa de Frida Kahlo i vaig veure aquestes paraules escrites i dic, uau, és un temazo. I tant! Vaig fer la foto i com es tornava... Temazo total. Agraïdíssimes, estem agraïdíssimes. Sí. I a més, clar, la Frida Kahlo no escrivia coses i tal, però no hi havia... O sigui, quan vaig fer això, i vaig demanar els drets d'autor, em vaig donar compte, parlar amb la Fundació Frida Kahlo que està a Califòrnia, no tenia ni... O sigui, és un organisme brutal, però és que és la primera vegada que es fa una cançó sobre... amb lletra de Frida Kahlo. És que no tenia ni departament. Dius, m'he trucat d'aquí uns dies perquè no sé... Van dir que no sabem què fer. Que nosaltres dissenys, l'Ajuntament de Barcelona, una pel·lícula sobre Frida, tot això ho teníem. O sigui, però de drets per una cançó no és la primera vegada. O sigui, vaig fer la primera cançó al món de la història amb lletra de Frida Kahlo. Verd fulles, tristesa i ciència, Alemanya sencera és d'aquest color. Groc, més bogeria i misteri, blau verdós, color d'anuncis dolents, blau marí, distància. La tendresa també pot ser d'aquest blau, vermell, sang, doncs qui sap.